Bon dia a tothom, benvinguts a aquest debat semipresencial organitzat per la Federació de Productors Audiovisuals PROA des del Design Hub de Barcelona i retransmès en directe per streaming, donades les circumstàncies que tots coneixeu. El debat girarà entorn al contingut del comunicat SOS del sector audiovisual català que PROA va enviar fa unes 2 setmanes aproximadament, tot reclamant un pla de reactivació de la indústria de l'audiovisual català. Ens acompanyen en aquest debat i agraïm molt la seva presència David Mejía, en representació de Ciutadans, Francesc Tenc, en representació de Junts per Catalunya, Raquel Sans, d'Esquerra Republicana, Rafael Bruguera, del PSC, aquí a la meva esquerra Raimon Masllorenç, que és el president de PROA, té al costat també a Marc Garcia, en representació d'en Comú Podem, Natàlia Sánchez, representant de la candidatura d'Unitat Popular, Crida Constituent, i el darrer convidat és Juan Milián, en representació del PP. El debat tindrà una durada aproximada de 90 minuts. Està dividit en 2 blocs. En un primer bloc, primer començarà Raimon Masllorenç, que ens explicarà d'alguna manera per què som aquí i com hem arribat aquí. Després tindran la possibilitat d'explicar la seva ponència una mica responent a aquest comunicat que PROA va enviar fa 2 setmanes als mitjans de comunicació i ho faran per ordre d'escons en el Parlament. I tot seguit, això sí, us demano, sisplau, que aquesta intervenció no sigui molt llarga, d'uns 2 minuts, aproximadament 2-3 minuts, per poder després tenir un bon debat que crec que sortiran temes molt interessants. I després començarà el que és pròpiament el torn de preguntes. Vosaltres, els assistents, tenim periodistes, tenim membres de l'associació de PROA. Us demanem, sisplau, per un tema d'ordre, que abans de fer cada pregunta dieu el vostre nom, expliqueu també per quin mitjà treballeu o bé a quina empresa representeu i d'aquesta manera serà tot molt més fluid. D'altra banda, en diuen també des de l'organització que si algú té interès en enviar algun tuit dels continguts que surtin avui aquí, ho poden fer amb l'etiqueta, amb el hashtag Coixinet SOS Audiovisual Català. I com deia abans, ara té la paraula Raimon Masllorenç, president de PROA, que ens explicarà d'alguna manera per què som aquí, Raimon. Bon dia. Jo primer de tot volia agrair a tots els representants que avui esteu aquí. Hem fet un ple, estan tots els grups polítics que teniu representació al Parlament. Per tant, us ho vull agrair perquè sé que el vostre temps és limitat i que tenim tots moltes coses per fer i, per tant, agrair-vos moltíssim que hagueu vingut, perquè era també un repte explicar segons quines coses venim d'on venim. Jo, si us sembla, sí que demanaria ara, m'agafaré 2 o 3 minuts, tinc el privilegi aquest avui de poder-ho fer i me'ls agafaré perquè crec que abans d'escoltar les propostes que tenim de cara al futur, que les escoltarem amb molt interès, tots els socis de PROA, els periodistes i inclús tota la ciutadania, segur que té molt interès en saber quines són les vostres idees, sempre amb l'audiovisual català de cara al futur. Però abans de res sí que m'agradaria fer una radiografia de per què estem aquí, per què hem llançat aquest SOS i per què d'alguna manera tenim tantes ganes d'escoltar-vos. Des que jo soc president de PROA, va ser exactament el mes d'abril del 2014, fa 6 anys i escaig, és la 4a crida que fem des de PROA. Les hem fetes de tipus diferents, ho hem fet amb vosaltres, amb els grups polítics, la darrera vegada en el Cinema Verdi, ho hem fet davant de la premsa, ho hem fet amb altra gent del sector, ho hem fet sols, ho hem intentat fer de moltes maneres, perquè d'alguna manera hem anat veient els darrers anys com l'audiovisual del nostre país d'alguna manera cada vegada tenia menys musculatura i cada vegada les coses estaven pitjor. I ho dic així clarament perquè crec que val la pena posar les coses sobre la taula tal com són. Tal com deia, hem fet diverses crides. Vam fer una cosa també que jo personalment i crec que tota la nostra Junta tenia el convenciment que podia ser molt útil, que és proposar que d'alguna manera hi hagués un pla nacional de l'audiovisual a Catalunya, que feia molta falta, proposar polítiques de futur, fer una reflexió de veure on volíem anar. Vam anar-ho a presentar a la Comissió de Cultura del Parlament, d'això ja fa 3 o 4 anys, ens van atendre amb molt interès, ens veu atendre amb molt interès, crec que va ser un debat que va estar molt bé. Des del Departament de Presidència de la Generalitat es va posar 1 o 2 persones a treballar-hi, al cap de pocs mesos o potser un any
Aquestes persones ja van deixar de treballar, no sabem on va anar a parar aquell Pla Nacional de l'Audiovisual, aquella proposta. Des del Parlament es va demanar també, arrel potser també una mica d'això i de les pressions, es va demanar al CAC que fes el llibre blanc de l'audiovisual, es va estar treballant durant un any. Crec que és un material que, si no l'heu vist, us el recomano, perquè hi ha unes conclusions que crec que són esplèndides i que és una radiografia molt ben feta. I aquest llibre blanc de l'audiovisual, l'última notícia que en tinc és que es va guardar en un calaix i que no se n'ha fet gaire ús. Això que no se n'ha fet gaire ús no són notícies, és una constatació, perquè no s'han pres tampoc gaires mesures. Estem cansats, els productors catalans estem en una situació límit, estem cansats, diguem, d'anar alertant que això cada vegada anem a pitjor i, per tant, sí que volia posar-ho sobre la taula, perquè si hem de fer propostes de futur, jo les escoltaré personalment amb molt interès, en tinc moltes ganes, crec que tothom això, però permeteu-nos també que tinguem unes certes reserves perquè al final les coses crec que s'han de demostrar fent-les. Per donar res, per acabar de posar les coses sobre la taula, a Catalunya fa 10 anys, no, tampoc és tant, el pes específic de la producció de la indústria audiovisual catalana dins de l'estat espanyol era d'un 40-45%. Actualment no arriba al 20%. Actualment no arribem al 20% del pes que tenim a dins de l'estat espanyol. Hem perdut més de la meitat del que érem fa 10 anys. La inversió de Televisió de Catalunya, que és, diguem, segurament el principal motor d'audiovisual, és un mandat que li va fer el Parlament a la televisió i que durant molts anys ho ha estat. És una televisió que jo sempre dic que ha estat admirable i que els fets ho poden demostrar. La inversió en continguts amb les productores del país, de moltes que algun dia vam anar molt a favor de tot això i que vam créixer al voltant de tot això. La seva inversió en continguts era de quasi 100 milions d'euros a l'any, fa 10 anys. Actualment crec que no arriben a 30, podríem estar sobre els 30, diguem 30. Per tant, és quasi un 30 poc per cent de la inversió que hi havia fa uns anys. La Generalitat de Catalunya, l'ICEC, fa 10 anys tenia més diners dels que té ara. L'ICEC, que consti que ha anat força bé. Tot això són fets bastant constatables. Nosaltres hem alertat sempre que era molt important que hi haguessin televisions privades a Catalunya. Això era un tema que hem demanat en els grups polítics repetidament. És molt important que hi haguessin les televisions privades a Catalunya, no n'hi ha cap. Els centres que tenien de producció a Catalunya, que era per llei i per un mandat del Parlament espanyol, que es va aconseguir des d'aquí, això ja no existeix, aquesta llei ja no se sap on és, i aquests centres van desaparèixer. Ja no hi ha. L'única televisió que té un centre de producció, l'única de nivell estatal, em refereixo, que té un centre de producció a Catalunya, és a Sant Cugat, Televisió Espanyola, però no n'hi ha cap altra. Ara han arribat plataformes que estan donant molta feina, que és un motor també important per l'audiovisual, però està sent per l'audiovisual espanyol, perquè no hi ha cap plataforma que estigui aquí i que ni sapiguem que s'ho estigui plantejant. Però tampoc hi ha hagut, a nivell polític, o no l'hem sapigut veure, cap voluntat manifesta que aquestes empreses poguessin venir aquí, cosa que nosaltres també estem demanant i alertant fa molt temps. Per això deia, he començat dient que estem espantats. Estem espantats perquè estem veient com perdem pes, com les productores catalanes cada dia valen menys. No cotitzem, però el nostre valor cada dia està més a baix. I sobretot, i això ja ho deixo anar, però potser ja no ens tocaria als productors dir-ho, però sobretot crec que el país està perdent pes, perquè un país que d'alguna manera no li fa cas, i ho puc dir així, ho dic així, no li fa gaire cas amb una indústria tan important avui en dia. Estem parlant que estem a l'any 2020, que el món parla amb imatges, que el consum de la cultura en general i de la comunicació en general passa pel món de la imatge, doncs nosaltres hem deixat que les nostres fàbriques estiguin apagant-se i s'estiguin deteriorant d'una manera escandalosa. A partir d'aquí sí que m'agradaria escoltar què penseu de tot això que us estic dient, que crec que us he posat xifres a sobre la taula que són molt clares. Què penseu d'això que estic dient i sobretot com ho veieu? Tenint en compte, no em vull oblidar, que la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, que és, com deia, un dels grans motors, i ha estat, i ha de seguir sent un dels grans motors
de la indústria audiovisual d'aquest país està amb un Consell d'Administració caducat fa anys, un Consell que era de 7, ja són 4 perquè alguns han anat plegant, i sobretot, i cosa que em preocupa molt més, i aquí sí que m'agradaria que centréssim els propers, escolteu-vos a vosaltres sobretot, no hi ha, perquè ens consta que no hi ha, un mandat clar d'on volem portar la Corpo. La Corpo ara ja és una empresa antiga amb la seva dimensió, amb com està anant. És una empresa que és una distribuïdora de continguts i quasi no pot ni pagar continguts perquè no té diners per pagar continguts. Els diners estan en altres llocs, amb un mandat caducat i sense un mandat del Parlament, de tots vosaltres, que tinguin unes línies clares. Que això és el que trobem més a faltar, que tingui unes línies clares de cap a on l'hem de portar amb uns recursos que es pugui fer efectiu, que seria el que estan fent tots els països des de fa uns anys. La nostra televisió, i no em refereixo en absolut a la gent que la dirigeix, estan en una situació molt complicada, sinó a la gent, a tots vosaltres. Vull deixar molt clar que nosaltres, i ho dic aquí i us ho dic personalment, creiem que els principals responsables sou els polítics, no són els tècnics que ho estan portant. L'última vegada que vam sentir parlar que segurament aquest Consell de la Corporació es renovaria, vèiem com es repartien els càrrecs d'una manera partidista. I no es va pensar, crec jo, o no es pensava massa, veient també qui podia ser, no es pensava massa que fos gent de la indústria, gent amb una experiència dins del món audiovisual i sobretot amb un mandat clar per part vostra de saber quina televisió feien. Si posem gent a treballar en una empresa i no se li dona un mandat de cap a on volem que vagi aquesta empresa, difícilment també ho puguin portar a terme. A partir d'aquí ja em callo i amb moltes ganes d'escoltar-lo. Gràcies, Raimon. Agafo les paraules d'en Raimon. És el vostre torn ara. Volem conèixer el vostre posicionament davant de les coses que ens acaba d'explicar ell i que també podeu trobar en aquest comunicat que es va enviar als mitjans de comunicació fa 15 dies. L'ordre d'intervenció serà el del nombre d'escons en el Parlament de Catalunya. Per tant, té la paraula ara en David Mejía, que és diputat al Parlament de Catalunya i president de la Comissió de Control de l'Actuació de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. Quan vulguis. Bé, moltes gràcies. En primer lloc, agrair la invitació a aquest debat. No és el primer debat que vinc de proa i, per tant, el que sí que m'agradaria fer per començar és demanar perdó. Demanar perdó com a representant polític, perquè crec que no hem estat a l'alçada del que el sector necessitava, veient precisament el manifest que ens heu fet arribar i les reivindicacions que ens heu fet arribar i que entenem que no venen de nou, sinó que són reivindicacions que ja porten molt de temps a sobre la taula. És evident que dintre dels representants polítics dels diferents partits n'hi ha uns que estan a govern i n'hi ha uns altres que estem a l'oposició. Nosaltres podem presentar una sèrie de propostes a les quals es poden aprovar, òbviament, pel conjunt dels partits polítics, dels representants, però si el govern no les executa, doncs poc podem fer. I, per tant, dintre de la responsabilitat, encara que estiguem, des del meu cas, Ciutadans, a l'oposició, crec que hem de fer autocrítica tots plegats i el per què no hem evolucionat i el per què ens hem estancat i hem anat cap enrere, com bé dèieu, en la vostra exposició i també, com es diu, en el manifest i també, com diuen les dades. És a dir, està clar que la potència que ha tingut Catalunya a nivell audiovisual ha estat molt gran al llarg dels últims anys, però també és veritat que ha anat perdent aquesta potència i, per tant, hi ha alguna qüestió que no funciona i, per tant, hem de fer polítiques conjuntes per tal de reactivar de nou aquest sector, igual que el sector de la cultura, que és un sector molt castigat en aquests últims anys, no només en l'època de Covid, sinó ja que venien castigant-se durant molt de temps. És veritat que hem avançat una mica, és veritat que en aquesta legislatura hem aprovat la modificació de la llei de la corporació, potser no l'hem modificat tal com voldríem, però sí que és veritat que hem pogut arribar a un consens entre els diferents partits polítics per tal d'anar avançant, però també és cert que això ja fa més d'un any i que la renovació del Consell de Govern, com bé es deia, encara no s'ha produït
i per tant aquí venia aquesta autocrítica que crec que hem de fer tots els partits polítics i que després també d'haver parlat amb els representants de la corporació i dels treballadors ens hem compromès, crec, per intentar avançar en aquesta qüestió. Però és evident que TV3, com a motor del sector audiovisual a Catalunya, ha de tenir uns objectius clars i han d'haver-hi un contracte de programa, hi ha d'haver-hi un mandat marc que han de ser aprovat per part del govern, per part del Parlament, però clar, s'ha de saber quins són aquests objectius i quina és la relació, la col·laboració i la coordinació que han de tenir amb el sector audiovisual i per tal de potenciar aquest sector. Per tant, jo crec que el que hem de fer és plantejar-nos aquesta situació com una prioritat en el futur, com una situació urgent perquè el sector pugui sortir endavant i en qualsevol cas nosaltres ens comprometem a intentar buscar aquests punts d'acord no només entre els representants polítics sinó també amb el conjunt dels productors i del sector audiovisual, reunint-se, fent un plan de xoc, buscant línies d'ajudes o, en definitiva, buscar maneres de reactivar el sector audiovisual. Gràcies. Torna ara de Junts per Catalunya. Ens acompanya Francesc Ten, que és diputat del Parlament de Catalunya i secretari de la Comissió de Control de l'Actuació de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. Quan vulguis. Molt bon dia, moltes gràcies a tots. Agrair a Proa l'organització del debat i que se m'hagi convidat. Excuso la consellera Àngels Ponsa, que no pot seguir el debat. Em sembla que també ha fet arribar la seva excusa. En 2 minuts ara és molt poc. Jo intentaré ser telegràfic i aportar una sèrie d'aspectes que després podem ampliar. És urgent com podem fer per augmentar la coproducció a la Corporació Catalana de l'Audiovisual. Segurament és urgent també com podem fer més producció associada i com podem fer més producció aliena, però sobretot allà on anem més malament i per tant ens hem de posar les piles tots i assumir l'autocrítica és la part de coproducció. I també és molt urgent que l'Estat pugui evitar o ajudi a evitar aquest dumping fiscal o aquests incentius fiscals permesos respecte a un territori respecte a l'altre. Per tant, hi ha d'haver una harmonització que ajudi al territori català a evitar la fuga d'empreses. Jo també vull posar en valor, així d'una manera telegràfica, el paper del Departament de Cultura. L'ISEC té un pressupost gairebé semblant al del 2017 quan hi havia l'impost de l'audiovisual, ha crescut amb més de 6 milions aquest 2020 respecte al 19. El Departament de Cultura ha fet una aportació extraordinària a producció a la Corpo de 6.800.000 euros i per tant aquí volia posar-ho en valor com s'ha de continuar progressant en aquesta línia. Convé que fem un pla progressiu d'augment i de més recursos. Hi ha un nou pla de ficció que s'està treballant amb la Corpo i que s'ha d'avançar perquè el puguem posar en funcionament. I aquest pla progressiu ha d'anar lligat a mantenir el lideratge, a mantenir el model de televisió nacional que tenim, una televisió propera, prop nostra, plural, puntera, tecnològica, democràtica, cultural, tots aquests aspectes que recull el mandat marc. El mandat marc, finalment aquest mes, en el final de la legislatura, és la peça prèvia que necessitàvem per començar a desencallar també aquests objectius que necessita la Corpo, que el govern o el Parlament li doni i que el senyor Mas Llorenç s'hi referia. El pas previ és el mandat marc, això ho tenim encarrilat, per tant, en aquests petits progressos, i em sembla que
també ho hem de posar en valor. A mi m'agradaria que el govern a la propera legislatura es plantegés una eina de governança que hauria de ser, algú n'ha dit Pla Nacional, jo me conformaria que hi hagués una taula de l'audiovisual en la qual el Departament d'Empresa, els parcs tecnològics, el clúster de l'audiovisual, cultura, la Corpo, poguessin treballar conjuntament amb un objectiu d'aconseguir més recursos propis, recursos de programes europeus, que em sembla que és un dels horitzons que nosaltres tenim. També soc conscient, i el meu grup n'és molt conscient, que estem exigint mesures d'estat a un govern que vol ser un estat i que ha de poder reaccionar en tot això. Però que, malauradament, les competències i els recursos que té el govern en el marc estatal i en el marc del dèficit fiscal i en el marc polític que vivim dificulten molt aquest capítol de nous recursos. Jo subscriuria moltes de les coses que es diuen, i acabo, en el document, en el manifest, però reforçaria algun aspecte en el qual es diu major sensibilitat de les televisions privades. Home, no, major sensibilitat no és suficient. Jo crec que hi ha d'haver una obligatorietat, s'ha d'exigir per llei que l'equilibri territorial de les televisions privades ha de ser també compensatori. No pot ser que tot estigui a Madrid, hi ha d'haver produccions a València, i a Barcelona, i a Bilbao, i a Sevilla, i em sembla que també s'ha de poder plataformar, deixeu-m'ho dir així, no només des de Madrid, sinó també des del territori. Per tant, no és només que hi hagi major sensibilitat, sinó que això seria interessant que per llei estigués blindat i es posés a la pràctica, si és que no ho està. Gràcies. Torna ara d'Esquerra Republicana de Catalunya. Raquel Sans és diputada del Parlament de Catalunya i membre de la Comissió de Control de l'Actuació de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. Quan vulguis. Moltes gràcies. En primer lloc, agrair, com han fet els meus companys, que ens hagueu convidat a participar en aquest debat, un debat que considerem molt oportú i molt interessant. També saludar la gent que ens està seguint telemàticament. En primer lloc, començaré com acabava el meu company Francesc Ten, sobre el fet de compartir totalment la diagnosi que ens plantegeu en aquest comunicat que ens heu fet arribar, on, entre altres qüestions, parleu d'una situació crítica i insostenible. Em sembla que són aquests els termes concrets als quals us referiu. La diagnosi és així i crec que l'hem de compartir, per tant, començar compartint aquesta diagnosi. I també, com feia el company David Mejía, crec que és necessari que en aquesta diagnosi hi posem molta autocrítica. Evidentment, els responsables polítics en tenim una part de responsabilitat molt important i segurament els grups que donem suport al govern encara se'ns ha d'exigir més. Per tant, que consti també la visió autocrítica que hem de fer dels últims anys. Però a partir d'aquí, després de fer aquesta visió autocrítica, crec que és important mirar al futur i veure quines eines, quines possibilitats tenim per d'alguna manera revertir aquesta situació. Jo crec que disposem d'eines, de possibilitats i que tenim un camí que hem de recórrer amb el màxim consens possible. El Francesc Ten parlava del mandat marc, que és una de les eines, que és un pas previ abans del contracte programa, que esperem també tenir aprovat de seguida que es pugui, que garanteix el finançament de la Corporació Catalana de Mitjans per als propers 4 anys. Però un altre repte que tenim entre mans és el de la renovació, com molt bé es deia, del Consell de Govern de la Corporació. És fonamental. I és fonamental no només des del punt de vista de canviar noms, de canviar unes persones per unes altres, sinó en compliment a aquesta llei que vam aprovar ara fa tot just un any, tenir clar que les persones que formin part d'aquest nou Consell de Govern de la Corporació han de presentar un projecte. Per tant, jo posaria molt l'accent en el projecte que s'ha de presentar, amb aquesta mirada que ha d'entendre la corporació amb una òptica molt diferent a la que es va plantejar ara fa 40 anys. El panorama audiovisual, no cal que us ho expliqui a vosaltres, ha canviat totalment. La irrupció de les noves plataformes digitals, els canvis en la manera de consumir també mitjans de comunicació audiovisuals s'ha transformat brutalment i, per tant, necessitem un projecte de Corporació Catalana de Mitjans que tingui aquesta mirada i que tingui en compte aquesta nova realitat del món audiovisual. Per tant, jo posaria molt l'accent en el projecte i en la possibilitat, i sí que
doncs els diferents grups ens hem compromès a que sigui una de les coses a tractar tan bon punt comenci la propera legislatura. Però penso que també hi ha un altre repte important, que és tot el tema de la llei audiovisual, tant espanyola com catalana. I hem pogut veure l'avantprojecte de la llei espanyola, que sembla que entrarà al Congreso a començaments del 2021, i aquí crec que hi hem de posar un accent important o una mirada per tenir en compte tot el que té a veure amb les plataformes over the top, per tot el que té a veure amb la capacitat de promoure i d'alguna manera finançar les produccions pròpies del país. En aquest cas, l'estat espanyol, hi ha un article que l'ha transposat aquesta directiva o que pretén transposar-lo, que parla de finançament de producció en llengua castellana o altres llengües cooficials a l'estat espanyol. Per mi aquest O és molt determinant i crec que en aquesta mirada i en aquesta revisió que es faci d'aquesta llei espanyola hi hem de posar molts esforços perquè també hi va el futur del món audiovisual català. Té la paraula ara Rafael Bruguera, que és diputat i portaveu del PSC a la Comissió de Cultura del Parlament de Catalunya. Moltes gràcies, bon dia. També em sumo a l'agraïment per la invitació. Estic content d'estar aquí i saludo cordialment a totes les persones que ens estan seguint en streaming o a través de Zoom. Està molt bé que fem autocrítica. Està molt bé també que diguem que valorem, que compartim les reflexions del manifest. Però jo crec que amb això no sé si resolem cap problema. Em sembla que no. O en tot cas no és pas el que les persones que ens han convocat i que ens estan seguint esperin de nosaltres. Jo el que m'agradaria fer és, en aquesta primera intervenció i breument, també telegràficament, explicar com veiem nosaltres avui la situació del sector de l'audiovisual a Catalunya i, per tant, apuntar a la vegada algunes línies de treball al màxim de consensuades possibles. Des del nostre punt de vista, el sector de l'audiovisual pateix de dos tipus de problemes. Uns problemes que són propis del sector i uns altres que són genèrics, que no són exclusius del sector de l'audiovisual, sinó que són també del conjunt del sector cultural. I començo per aquests. Els genèrics. Evidentment, a Catalunya tenim un problema estructural evident, l'infrafinançament de la cultura. No només no ha arribat al 2%, sinó que encara no hem recuperat el nivell d'inversió del 2010. Per tant, quan es parla de dèficit fiscal, etc., jo sempre faig la següent pregunta. És que el 2010 no teníem dèficit fiscal? Se suposa que també en teníem. I teníem un pressupost de cultura. Avui, 10 anys després, no hem arribat encara als nivells de la inversió en cultura del 2010. Per tant, manca de prioritat política. I vull ser optimista, perquè el Parlament de Catalunya en diverses ocasions ha aprovat, ha votat i ha aprovat per unanimitat que el pressupost de cultura ha de ser el 2%. I nosaltres el que reclamem és que encara hi som a temps, ens queden 3 setmanes o un mes, encara hi som a temps, de tancar aquest compromís polític abans de les eleccions, polític i també amb el sector, de tal manera que a partir de les properes eleccions, governi qui governi, aquest acord polític que podem fer encara abans de final d'any si ens hi posem, i que ha de liderar, evidentment, el Departament de Cultura amb la consellera al capdavant, i jo això li he dit, i n'hem parlat en més d'una ocasió, personalment, doncs jo crec que seria un pas important. Per tant, en primer lloc, l'infrafinançament i la necessitat d'arribar a un pacte per en quin horitzó ens fixem per arribar al 2% del pressupost de cultura. Segona qüestió, evidentment, la pandèmia. Això és obvi i ha sigut un problema afegit, nou, però afegit a un problema endèmic, estructural, que ve arrastrant el sector de l'audiovisual des de fa temps. En tercer lloc, la necessitat d'una llei de mecenatge.
i d'incentius fiscals en el marc de les competències estatutàries. I, per tant, aquí també ens hi hem de posar a treballar d'una manera seriosa, d'una manera important. Llei de mecenatge. I, finalment, des del punt de vista d'aquestes qüestions genèriques, els reiterats incompliments per part del govern de les resolucions que s'aproven al Parlament. Això també em sembla que algú ho ha comentat, no sé si l'Àlex Masllorens ho ha dit, i en Mejía també. És evident. Especialment aquells acords que tenen a veure amb mesures d'ajuda, de suport en els moments de la crisi pandèmica, de la crisi sanitària, que en el món de la cultura especialment l'ha castigat, i dins del sector de la cultura, el sector de l'audiovisual. I després algunes qüestions específiques al sector. TV3, s'ha comentat, absolutament d'acord. TV3 ha deixat de ser el motor principal de l'impuls de l'audiovisual, del sector de l'audiovisual. I TV3, a més, està incomplint el mandat del Parlament. L'està incomplint d'una manera flagrant. I, per tant, aquí sí que hi tenim responsabilitat i jo crec que aquí sí que els parlamentaris hem de demanar disculpes perquè és el Parlament de Catalunya el que fa el control i fiscalització de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, que compareix al Parlament, si no estic equivocat, 2 vegades al mes. I bé, i tot això, i això ha significat, aquesta manca d'impuls del sector per part de TV3, ha significat efectivament que Catalunya hagi perdut pes, no només en relació a Madrid, que també, i molt important, ens està començant a superar, si no ja ens ha superat com a primera potència de l'audiovisual a nivell de l'estat espanyol, sinó també el conjunt del territori de l'estat espanyol. I finalment, disposem d'un document que és el Pla Estratègic de Suport a l'Audiovisual 2017-2020. Ha plogut molt, i en alguns aspectes, diguem-ne, ha plogut molt, malauradament i de manera imprevista, i això sí que no és atribuïble i culpa de ningú en concret, que és la Covid. Però 2017-2020, és a dir, jo crec que seria importantíssim repensar, analitzar el pla estratègic, que en alguns aspectes no s'ha complert, i amb això no vull dir que no hi hagi hagut causes concretes o excuses o temes que expliquin el per què. Però jo crec que seria molt important, més enllà de parlar del llibre blanc, del Pla Nacional, etc., un document que és negre sobre blanc en temes concrets i, per tant, avaluable, que fem aquesta avaluació del Pla Estratègic de l'Audiovisual a Catalunya 2017-2020 i, sobretot, que a partir d'aquesta avaluació projectem un altre pla estratègic amb visió de futur, tenint en compte, si no totes, almenys algunes de les qüestions que jo he intentat plantejar i d'altres que segurament per desconeixement no he fet. Moltes gràcies. Gràcies, Rafael. És torn ara d'en Comú Podem. Ens acompanya Marc Garcia, que és portaveu del grup confederal d'en Comú Podem a la Comissió de Cultura del Congrés i exsecretària del Partit Verd al Parlament Europeu. Moltes gràcies. En primer lloc, volia agrair l'invitació, la possibilitat d'aquest espai de debat, que crec que és molt important per adquirir compromisos que urgeixen, tal com hem vist a través del comunicat que estem debatint. Per altra banda, dir que estic en substitució de la Conchi Abellan, portaveu de Cultura al Parlament, que per motius de salut no pot estar aquí, però intentaré transmetre tota l'activitat parlamentària que ha estat ella duent a terme al Parlament. I com han fet els i les companyes que m'han precedit, crec que avui és mandatori parlar d'autocrítica i crec que és important fer aquesta autocrítica que és una forma de respondre a la responsabilitat que ens ha donat la ciutadania i fer aquesta autocrítica al sector audiovisual català per fer-la extensiva a tota la ciutadania. Per què? Perquè la indústria audiovisual és una indústria cabdal, puntera, motor econòmic,
Però també no ho oblidem, és una indústria que genera contingut, genera coneixement i, per tant, és una indústria fonamental en el teixit cultural. Què vol dir això? Que el benestar d'aquesta indústria cultural és el que ens pot permetre garantir l'accés a la cultura com un dret per a tota la ciutadania. Ho hem vist durant el confinament, molts portem molt temps reivindicant-ho, però ha quedat molt palès durant el confinament. La cultura és un bé essencial, és un bé comú que, per tant, cal cuidar, cal protegir, i això vol dir cuidar i protegir a la indústria. Una indústria precaritzada té conseqüències no només per a aquest sector, sinó per a tota la ciutadania. Tenint això com a base, com a eix motor de totes les nostres accions polítiques cap a la cultura, donem absolut suport a aquest comunicat. Com deia abans, aquest suport no pot estar exempt d'una autocrítica com a representants polítics que som. Per tant, suport a aquesta reforma urgent de la corporació, no només un canvi de noms, no només evolucionar en els noms, sinó evolucionar en la filosofia de com s'escolleixen aquests noms i, per tant, eliminar ja d'una vegada, com venim defensant des del govern de l'Ajuntament de Barcelona, com venim defensant en els diferents espais institucionals en els que participem, una democratització de la cultura, professionalització, per tant, obertura, democratització, canvis estructurals en la corporació. Programa d'ajudes i incentius que reverteixin les retallades acumulades ja durant molts anys i que, malauradament, la cultura, el sector audiovisual han estat una de les majors víctimes i una de les que ha estat trigant més en revertir-se aquestes retallades. Unes ajudes i incentius que fomentin la competitivitat, però també que retornin al protagonisme en l'àmbit estatal, però també en l'àmbit internacional, al sector audiovisual estatal. Respecte a les televisions privades espanyoles i a la deslocalització, aquí crec que és mandatori, com a força de govern a l'Estat, adquirir un compromís per tal de revertir aquesta deslocalització i retornar el protagonisme a la ciutat de Barcelona i a la indústria audiovisual catalana, i hem de fer una avaluació de què podem fer des de les diferents administracions. En qualsevol cas, ara mateix, la llei de l'audiovisual estatal, que es troba en procés de consultes, és un procés que està obert i, per tant, ens comprometem a través d'aquesta llei, a través de la nostra posició en el govern i en el Congrés dels Diputats, treballar en aquest sentit. També destacar que, com a força de govern a Barcelona, apostem per aquesta cocapitalitat cultural de Barcelona i que, per tant, això ha de revertir directament en la indústria de l'audiovisual. I, entomant l'autocrítica, també dir que cal dir que hi ha hagut una clara manca de voluntat política des del govern català per revertir una situació de la que se'ns està avisant reiteradament. El bloqueig, per una banda, el desgavell, tenen efectes directes en les indústries culturals i tenen efectes directes en la ciutadania, perquè no ho oblidem, se'ls està minvant d'un dret constitucional, un dret essencial. A les portes, què puc dir com a persona que està participant directament a l'elaboració i l'aprovació dels pressupostos? Estem a les portes d'una aprovació d'uns pressupostos que en el camp cultural inclouen dotacions importants encaminades a refermar la plurinacionalitat, el plurilingüisme en l'àmbit de la cultura i, per tant, a la creació en llengües cooficials. A les portes d'aquests pressupostos, de l'aprovació d'aquests pressupostos, per tant, adquirir un compromís que durem a terme des de les diferents institucions en les que estem participant, un compromís, com deia, però que no pot estar exempt d'una crítica legítima al govern, que té un marc competencial força ampli per tal de revertir la situació en la que ens trobem. I de moment ho deixo aquí. Gràcies. Gràcies, Marc. Té la paraula ara, en representació de la CUP, Natàlia Sánchez, que és diputada i membre de la Comissió de Control de l'Actuació de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. Molt bé.
Bon dia a tots i a totes i bon dia també especialment a la gent que esteu fent possible aquest espai, a tots els tècnics, a tots els treballadors, perquè en temps de pandèmia també està bé recordar que bé que els audiovisuals sonin bé, que les càmeres siguin de qualitat, perquè sí que és cert que a vegades durant tot aquest temps, especialment durant el confinament, vam trobar a faltar molt tot aquest treball de la qualitat també audiovisual. Gràcies per convidar-nos. Ser de les últimes té alguns avantatges i alguns inconvenients. Moltes coses ja s'han dit i s'han dit moltes vegades, no només avui. La situació d'intempèrie en la que està el sector audiovisual en termes generals pel que fa a les institucions públiques és molt greu. Els professionals no només de l'audiovisual, sinó del periodisme, de la comunicació, fa molt de temps que estan no alertant, sinó fent un crit de socor, com molt bé en el vostre manifest manifestàveu, el SOS al sector de l'audiovisual. Per la qüestió del finançament, que ja s'ha posat sobre la taula, finançament, infrafinançament cap als mitjans públics, però infrafinançament també cap al sector de la cultura. I en segon lloc, per una governança nefasta. La irresponsabilitat que s'ha comès des d'especialment els grups de govern en mantenir de forma letàrgica un govern de la corporació en les condicions en què s'ha fet és una greu irresponsabilitat que ja està tenint conseqüències. Des del nostre punt de vista, no només, com ja s'ha dit, cap a la indústria, cap al sector de l'audiovisual, sinó cap a tots els treballadors i treballadores que envolten aquest sector, des de productors, productores, actors, actrius, càmeres, etc., un univers laboral molt important i especialment a la ciutat de Barcelona, però també conseqüències greus des de la nostra perspectiva, alguns dels eixos o prioritats que també l'audiovisual i TV3 especialment té com a horitzó i com a objectius, que és el foment de la llengua i el mantenir la llengua catalana viva de forma amb continguts audiovisuals potents. I aquesta realitat, per molt, des del nostre punt de vista, evidentment, els compromisos polítics als quals puguem arribar, evidentment, jo crec que tothom accepta les autocrítiques, fins i tot els perdó, però clar, el que no pot ser és que hi hagi grups al Parlament que a dia d'avui hagin demanat, per exemple, en els pressupostos de la Generalitat, la reducció del 50% del pressupost de TV3. Això és incoherent amb voler fomentar una indústria de l'audiovisual potent. Això és incoherent. Per tant, jo sí que recuperaria la idea que ja fa temps que vau llançar, que és aquest Pacte Nacional per l'Audiovisual, però que més enllà de ser un nom, una roda de premsa i moltes fotografies, sigui un compromís real. I també traslladaria que la potència que hi ha per poder-ho fer efectiva, amb tota la franquesa, crec que cal situar-la en els professionals i les professionals, els treballadors i les treballadores de l'audiovisual, que pugueu treballar de forma conjunta des dels diferents sectors, des dels diferents àmbits, des de les diferents tipologies d'empreses, per fer un front comú per assenyalar aquesta greu irresponsabilitat i recuperar la dignitat d'un camp i d'un sector que havia estat molt i molt potent. Mirant cap al futur, aquesta idea que us trasllado de la importància que els professionals, els treballadors i les treballadores continueu i augmenteu l'organització per fer front a les incompetències polítiques, també nosaltres la situem en un sentit que cal avançar cap a aquest espai de comunicació català. Creiem que hi ha una oportunitat de treball que fa molt, que des de molts sectors reivindiquem, que és fomentar la coproducció entre les diferents televisions públiques dels països catalans, amb IB3, TV3 i A Punt. Creiem que aquí hi ha un treball que té molt potencial per fer coproducció i per treballar i perquè aquells pocs recursos que hi ha no només augmentin, sinó que puguin treballar col·lectivament entre aquests tres espais, que ja es fa i ja hi ha exemples interessants. La darrera producció de ficció sobre la mort de Guillem ha estat un exemple des del nostre punt de vista d'èxit. Així mateix, i ja vaig acabant, que crec que m'estic allargant, nosaltres també, especialment pel que fa al documental, hi ha tot un camp. Creiem que el treball de coproducció entre TV3 i les productores és un treball que genera millors condicions per al sector de l'audiovisual que no pas la compra directa, perquè TV3 en aquest sentit té menys capacitat de poder donar una bona pagar
millor. Acabem també insistint en un pla estratègic per fer viable, en aquest cas, l'empresa, la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, la necessitat d'adaptar-se al nou món digital també per al foment de la llengua, com deia, i una qüestió que, com per no dir que estem superd'acord amb tot el manifest, també per generar debat, crec que hi ha un debat del que incorporeu en el vostre manifest que té a veure amb la qüestió de menys estructura i menys continguts. Menys estructura i més continguts, que és un debat també que s'ha tingut sobre la teòrica sobreestructura i, per tant, un capítol 1 de TV3 molt i molt gran. Per tant, treballadors i treballadores. Nosaltres creiem que entrant en competència o en disputa entre els treballadors de TV3 i les productores i treballadors externs seria un error, perquè sí que entenem que cal vetllar per tota l'estructura de TV3, per rejovenir-la, però que això ha de... i que la qüestió de la producció i de la indústria audiovisual ha de millorar-se a través de major inversió. Que entrar en competició en aquest sentit seria un error. A més, TV3, la seva estructura, quan es compara amb televisions privades, per exemple, no es té en compte que el món de la producció entorn de les televisions privades acaben sent productores que molt sovint tenen un mateix capital que el de les privades. M'explico, oi? I fins aquí. Disculpeu si m'he allargat. Gràcies, Natàlia. I el darrer convidat per intervenir és Juan Milián, és exdiputat del Parlament de Catalunya i actual coordinador general d'Estratègia Política del Partit Popular de Catalunya. Quan vulguis, Juan. Gràcies. Jo també vull començar agraint a Proa aquesta invitació a poder parlar d'un tema, una qüestió important per a un sector que ha de tornar a ser important per a Catalunya. Quan parles l'últim, com deia Natàlia, a vegades no s'ha dit tot i queda poc per dir, però a vegades també el que passa és que tens la tentació de respondre a tot allò que s'ha dit per part dels teus companys, sobretot per part dels representants dels grups que donen suport al govern, però això ho deixaré per al debat posterior. Ara preferiré cenyir-me al comunicat de Proa, que jo crec que apunta qüestions molt importants. Compartim la llegit en deteniment, compartim el que és la diagnosi, l'anàlisi de la situació, com no podria ser d'altra manera. Jo crec que això sí que crea consens. També compartim la filosofia que hi ha darrere, aquesta millora de la col·laboració entre el públic i el privat. I en gran mesura també compartim totes les propostes o totes les solucions que hi proposa. Respecte a l'anàlisi, parlava de l'estructura de TV3, de la corporació. És veritat que en els darrers 10 anys, per utilitzar el marc temporal que abans feia servir el Raimon, doncs l'aportació pública a la corporació ha anat baixant. En els darrers 10 anys, òbviament, estem en una situació des del 2008, sobretot de crisi econòmica. Aquesta mateixa crisi també ha fet que el mercat publicitari hagi caigut en picat. És a dir, baixen els recursos públics, baixen els recursos també que provenen del mercat publicitari. En aquest context, les decisions eren difícils, reconec que eren difícils, i havien de pivotar entre reestructurar la corporació, redimensionar la corporació o retallar la contractació de producció externa. I es va prendre la decisió de fer el fàcil, que era mantenir estructura i retallar tot el que era producció externa i sotmetre a tot un sector que era molt important a Catalunya a una tensió, a un estrès, a una decadència com la que estem veient. Nosaltres creiem que el que s'havia de fer era l'important. Ara la situació de la pandèmia, com deia el Rafael abans, ho agreuja tot, a tots els sectors, també en aquest. Ara és l'oportunitat, o és la darrera oportunitat per a fer la feina ben feta, que és reestructurar i redimensionar la corporació. Jo sí que crec que hi ha l'estructura en molts casos, ja que a Catalunya ho veiem només a la corporació, sinó, per exemple, el Departament de Cultura, l'estructura s'ho menja tot i no deixa espai per a ajuts o per a la col·laboració del món privat, de les empreses. Jo crec que això és un error. És una dinàmica que en els darrers anys és una filosofia que s'ha anat imposant a Catalunya, que ho solucionarem tot amb més estructura i sobretot acaba sent més estructura política, i això crec que és, com ho veiem, és un error que s'acaba pagant.
parlar de l'estructura de TV3. Les coses del directe. Sí que creiem que s'ha de redimensionar la corporació i alliberar recursos per a la producció externa. Un altre punt amb el que sí que estem molt d'acord amb el comunicat és fomentar la igualtat de condicions, la igualtat d'oportunitats. Veiem com es contracten bàsicament una productora i com aquell que diu a dues persones més. Tot això, entre una productora i poc més, es mengen tot el pressupost de la corporació per a produccions externes. Abans tots sospitaven, perquè ja ens coneixem tothom a Catalunya, Catalunya és petita i més o menys polítics i tots ens coneixem, sabíem una mica més o menys per on anaven els criteris de la contractació d'aquestes productores. Gràcies a unes gravacions que s'han fet públiques els darrers dies, doncs ja sabem que el criteri era únic i el criteri era polític. Això s'ha de canviar, ara que ja ho sabem tots. S'ha d'introduir mecanismes de transparència, mecanismes d'igualtat de condicions perquè totes les productores puguin competir en igualtat de condicions a l'hora de tenir un contracte per part de la corporació. Finalment, molt d'acord també, es parlava al comunicat, es parla de la necessitat de crear un marc de programes, d'incentius i ajuts que sigui més clar, que sigui clar i que sigui potent per a ser més competitius i també per a ser atractius, per a poder atraure inversió internacional aquí a Catalunya. Totalment d'acord amb els incentius fiscals, hi ha marge per fer-ho. Altres comunitats autònomes ho estan fent. Navarra, Canàries, també Balears, València, el Ramon em corregirà si m'equivoco. Hi ha marge. Òbviament també inversió en infraestructures, però és veritat que la situació actual farà més difícil augmentar la despesa en determinats àmbits. Però jo crec que la part d'incentiu fiscal és molt important perquè, a més, els incentius fiscals, com saben, sobretot el que té una empresa, activa l'activitat econòmica i al final fa també que l'administració pública acabi recaptant més i, per tant, pugui també invertir més a llarg termini. Res més, deixaria més respostes per després al debat posterior i estarem molt atents a les preguntes i a les demandes que ens faci el sector. Sabem que estem des de fa mesos en situació de precampanya electoral, és moment de programes electorals, tot que pugui enriquir el nostre projecte serà benvingut i, novament, gràcies per convidar-nos. Gràcies, Juan. Efectivament, comença ara pròpiament el torn de preguntes de la gent que ens està veient. Tu vols comentar alguna cosa? Doncs en Raimon, que és la nostra figura comodí, ara comenta, perquè aquí s'han dit moltes coses. Que s'han dit moltes coses. S'han dit moltes coses i per això també ara jo he anat apuntant, he anat veient el que dèieu tots. Primer de tot, també agrair-vos molt aquesta autocrítica que crec que és comuna amb els 7 grups que esteu avui aquí. És un bon inici, diguem-ne, un bon inici no, és un bon punt de partida a partir del 26 de novembre de l'any 2020, i ho dic solemnament o el màxim solemnament que puc, perquè us agafarem la paraula i esperem que si es fa autocrítica és perquè es vol millorar i es vol tirar endavant. I autocrítica, inclús les disculpes que ens han emocionat, diguem-ne, de que algú tingui aquesta humilitat per fer alguna cosa d'aquest tipus. Però, dit això, també us he de dir que sou uns polítics excel·lents perquè hem fet autocrítica, hem fet propostes, però no hi ha cap, sota el meu punt de vista, hi ha poca concreció. I ja ho hem viscut abans, això. Llavors, per tant, ostres, a mi parlo a nivell personal i de les 200 empreses que representem, i jo inclús diria, l'altre dia va sortir un estudi del diari Ara, un estudi que ha fet la Generalitat, que la gent que depèn i que treballem en el món audiovisual a Catalunya em sembla que són 40 i pico mil persones. Per tant, avui em sento una mica, encara no vull tampoc representar ningú, però em sento una mica la veu de tota aquesta gent. Per tant, a partir d'ara jo, abans de passar el torn de preguntes, sí que demanaria una mica més de concreció, perquè és que si no ens n'anirem com sempre, dient, escolta'm, aquí es fan grans coses. Entre altres coses,
també hi ha aquí els dos grups que ara estan al govern, que estan recolzant el govern, i heu parlat vosaltres d'una aportació de 6 milions que es va fer. Bueno, sí, però amb això tampoc no són solucions, que va estar molt bé i que sé d'on venen aquests 6 milions i també hi vam tenir alguna cosa a veure, però hi van estar molt bé, però no ho posem com a solució ni com a exemple de res. Un mandat marc, si depèn de vosaltres, els que esteu aquí, aquest mandat marc, fa anys que en parlem d'aquest mandat marc i no existeix. Mesures d'estat. Jo quan sento mesures d'estat tremolo una mica, perquè és que això és, crec també, el que potser fa anys que estem com també dient no, és que quan siguem un estat tot això tindrà solucions, però és que potser no ens hi trobeu si hem d'esperar. I no vull entrar en temes polítics, sisplau, en temes polítics. Vull centrar-ho molt en el tema audiovisual i tot plegat. I després, el tema de la llei audiovisual, sabem alguna cosa perquè l'estem treballant, etcètera, però no pensem que tot sempre ha de passar per fora. I després, el que sí que demanaria dins d'aquestes mesures concretes és alguna cosa que s'està dient aquí constantment, que s'ha de canviar el Consell de la Corpo, depèn de vosaltres. Espero que si ara ja, suposo que haurem d'esperar la nova legislatura, és normal, estem a finals de novembre, hi ha eleccions el 14 de febrer, per tant hi haurà un Parlament nou amb unes forces diferents segurament de les que hi ha ara, però sisplau fem-ho ja. Però sí que m'agradaria escoltar-vos, perquè suposo que això ja ho sabem ara, i és quin mandat li donarem en aquest Consell nou de la corporació. La corporació és una empresa que necessita posar-se, i ho ha dit abans, el Rafael ho ha dit, i estic totalment d'acord, el món ha canviat moltíssim, el món audiovisual està corrent a 300 per hora, menys a Catalunya, però està corrent a 300 per hora i hem de posar una corporació. Suposo que teniu idees i m'agradaria molt que les sentíssim. I després un tema, perdó, el dels pressupostos del 2%. Esteu els 7 grups aquí, fem-ho ja. Aprovem-ho ja en els propers pressupostos. Si tots hi esteu d'acord i sou els portaveus d'aquests 7 grups que segurament tornarem a estar, potser n'hi ha algun altre nou, però potser segurament estareu en el Parlament, aprovem-ho ja, el del 2% de cultura. És que qualsevol país que es vulgui dir país ho ha de tenir. I només a nivell personal només sí que vull entrar en una cosa en concret, amb la Natàlia Sánchez, perquè no vull que hi hagi aquí cap confusió. I nosaltres quan ho diem en el nostre SOS, el tema dels treballadors que s'emporten un 60% del pressupost de TV3, nosaltres ja fa anys que no ens preocupa que hi hagin 2.000 treballadors. El que ens preocupa és que ningú sap per què n'hi ha 2.000, perquè potser n'hi haurien d'haver-hi 4.000 o potser n'hi haurien d'haver-hi 3. Però algú hauria de pensar què hem de fer amb això. Però sí que ens preocupa, perquè som empresaris, i qualsevol empresari et dirà que si qualsevol empresa del món dedica el 60% a pagar els treballadors, és una empresa que no pot anar bé. I com a ciutadà de Catalunya, que sóc accionista d'aquesta empresa, us dic, sisplau, no ho fem bé. El que nosaltres diem és no cal retallar aquest 60%, però ampliem-lo altre, perquè per pagar aquest 60% s'ha deixat de pagar els continguts i les 200 empreses que depenem d'aquests continguts i les 40.000 persones que acaben depenent d'aquests continguts. Però, de veritat, no ens equivoquem. El nostre problema no és que hi hagin 2.000 treballadors, és que ningú ha decidit per què hi ha 2.000 treballadors. I això sí que crec que hi hauríeu de fer-ho vosaltres. Per tant, si poguéssim ser més concrets amb el tema dels incentius fiscals, que ho he posat sobre la taula, que és importantíssim, i aquests temes que estem dient. Deixa'm, abans que puguin respondre a qualsevol que se senti interpel·lat, deixa'm recordar a la gent que vulgui participar que, sobretot, diguin el seu nom, diguin també el mitjà pel qual treballen o per l'empresa a qui representen, que facin preguntes molt clares i molt directes. Està obert el debat, Vull dir que si hi ha algú que ja vulgui dir la seva en relació, perquè jo crec que en Raimon ha comentat coses molt importants aquí. Bé, respecte al que s'ha parlat de TV3, el que nosaltres creiem des de Ciutadans que s'ha de fer és reduir el greix i augmentar el múscul. Quan diem, potser les ajudes i l'import que té TV3 de diners públics no ha de ser tan elevat perquè hi poden haver-hi ajudes directes a la resta del sector audiovisual. I això no vol dir precisament treballar en contra d'ell, sinó tot el contrari, doncs buscar fórmules per ser més eficients i per ser més
més efectius. Nosaltres el que volem és una televisió pública de qualitat, no una televisió partidista, com és actualment. Nosaltres el que volem és que TV3 efectivament sigui un motor audiovisual, però no sigui la col·locació dels amiguets de sempre. Abans el Juan ho estava parlant, de les contractacions amb les diferents productores, que sempre són les mateixes i que, per tant, com bé es deia, el ventall que hi ha de produccions a Catalunya i de productors a Catalunya és molt més gran. Per tant, molta més transparència. I respecte a les propostes concretes, jo crec que al final són compromisos que hem d'establir els diferents partits polítics. Aquí s'ha parlat d'una taula audiovisual. Ok, estem d'acord. Fem una taula audiovisual. Ens comprometem a que hi hagi aquesta taula audiovisual, posem data, posem noms, perfecte, no hi ha cap problema. Fem-ho. Concreció, 2% d'inversió a cultura. Efectivament, tots els partits polítics sempre hem dit que estem d'acord per unanimitat, no? Doncs fem-ho, però executem-ho. Al final, el govern és qui ha d'executar totes aquestes propostes. Se'ns pot reclamar responsabilitat a tots els partits polítics i l'entomem absolutament, però és evident que el govern és qui ha d'executar totes aquestes propostes que s'han aprovat, algunes d'elles, per part del Parlament de Catalunya. Per tant, jo crec que objectius, contracte programa de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, on s'estableixen en el mandat marc i en el contracte programa. Si no sabem quins són els objectius, si no sabem cap a on volem anar, és molt difícil treballar amb el sector audiovisual i veure quines són les capacitats que tenim i cap a on hem de dirigir-nos. Per tant, nosaltres creiem que aquesta és la solució, és establir objectius i, òbviament, que tots els partits polítics que hem vist que tenim moltes propostes en comú, doncs les portem a terme. I per portar-les a terme el que hem de fer és sentar-nos i, per tant, establir data i lloc per poder-ho fer. Si em permets, jo en la meva primera intervenció he parlat d'un pla progressiu, perquè segurament canvis rotunds i molt sobtats serà molt més difícil, i jo en aquest pla progressiu cap al 2% em sembla que hem de fer un focus que sigui un 2% en cultura. Què vull dir? Que en temps de pandèmia el Departament de Cultura i el Govern de la Generalitat ha sigut capaç d'augmentar els recursos per al Departament per fer ajuts i incentius a les empreses culturals i als treballadors de la cultura. Per tant, jo crec que en els pressupostos següents hi ha d'haver una quantitat, i no direm xifres, que donguin resposta a aquesta necessitat de gastar-se en cultura. Jo crec que la mirada, si són un 2% del Departament de Cultura del total de la Generalitat, o si és un 2% en cultura i hi ha una aportació que és per l'audiovisual, la partida pot estar en un lloc o en un altre, però és una manera progressiva de començar a sortir d'aquest SOS en el qual estem. I en aquest pla progressiu jo crec que hem de buscar consens, més enllà de la brega política, sobretot, i posar algunes xifres pactades amb el sector tant com es pugui, perquè aquesta despesa en audiovisual es pugui créixer ja a partir dels nous pressupostos, vinguin de l'ISEC, vinguin del Departament de Cultura o ja siguin directament en els pressupostos de la Corpo. I una altra qüestió amb la qual estava molt d'acord amb la Natàlia en aquesta línia progressiva, és a dir, el nom, si és un pla nacional o és una taula, com jo mateix he dit, és igual, el que convé és plantejar un nou model de finançament de la cultura d'aquest país perquè l'audiovisual es vegi ben tractat i deixi de perdre pes i la resta de tots els sectors audiovisuals. Estic molt d'acord, i més d'una vegada n'hem parlat amb en Rafael també, que ens convé un tema de mecenatge que és urgentíssim. És a dir, no s'entén un país europeu sense la col·laboració de la societat civil en el finançament
de la cultura que no hagi de passar per les administracions. I, per tant, això és una feina nostra i una obligació que tenim tant de l'Estat com en el marge de Catalunya. Algunes qüestions més per posar aquí sobre la taula i fer una mica més de debat. Parlava la Mar sobre la cocapitalitat de Barcelona. A vegades, més enllà dels noms, també convé parlar de recursos i, per tant, Barcelona és puntera i necessitaríem concreció d'això, què vol dir això per l'audiovisual, què vol dir això per la ciutat, què vol dir això per plataformes, què vol dir això més enllà de noms, poder parlar d'exigències, com jo havia dit abans, exigències per part de l'Estat a les privades o a les plataformes de ser a tot arreu, de poder col·laborar en tot arreu. Sí, lligat amb el que diu el company, jo crec que és important la concreció, però també una mirada global del sector audiovisual, que ha de tenir com a protagonista la Corporació Catalana de Mitjans, evidentment, però que també ha de tenir aquesta nova mirada amb les noves formes de consum, amb la irrupció de les noves plataformes que jugaran un paper fonamental. I amb això, segurament també a l'hora d'impulsar qualsevol mesura, a l'hora d'impulsar aquest nou projecte de la corporació, s'ha de tenir en compte aquesta mirada global. Per tant, compromisos concrets, mirar-nos amb molta atenció la llei audiovisual espanyola, que crec que aquí hi ha un paper important. També, per què no dir-ho, tornar a reobrir el debat sobre les televisions privades espanyoles i el paper que tenen com a centres de producció en el territori, perquè recordem que als anys 80 això era així, això ha desaparegut totalment de la legislació i, per tant, aquí també hi ha una part de responsabilitat que s'ha d'assumir i que s'hi ha de posar l'accent. I després, més compromisos concrets. El mandat marc, com deia, s'ha presentat, el contracte programa que em consta que s'està treballant i que ja està pràcticament enllestit de la corporació, però sí, jo fa molt poc que soc al Parlament, però sí una de les coses que et sorprenen és els tempos i els ritmes, i moltes vegades perdem de vista també el context. Hem viscut unes legislatures molt canviants en què ara se'ns acumula la feina. En aquests 2 darrers mesos parlàvem de totes les lleis que tenim i de tots els temes que tenim que no podem acabar, no podem perdre de vista el context. I, evidentment, el govern ha d'assumir responsabilitats, però jo crec que obviar un context de repressió, obviar un context on hi ha hagut canvis tan bèsties i les legislatures no s'han pogut esgotar, crec que també seria faltar una mica a entendre quin és el context global. Evidentment no es tracta de parlar de política, però sí que la legislatura acabarà abans del que havia d'acabar perquè s'ha inhabilitat un president i, per tant, això també s'ha de tenir en compte. Sí, si em permeteu. Sí, el Raimon i el presentador demanaven concreció, no? Jo, humilment, crec que la meva intervenció he intentat ser poc filosòfic i molt pràctic. Potser no ho he aconseguit, però és el que he intentat fer. Sovint es comet l'error, des del meu punt de vista, de centrifugar les responsabilitats. L'Estat, Madrid... Jo vull recordar una cosa. La cultura és competència exclusiva de la Generalitat de Catalunya. Per tant, no hi ha excuses. No hi ha excuses. La pregunta és per què el 2010, fa 10 anys, teníem el pressupost que teníem a cultura i 10 anys després encara no hi hem arribat. En canvi, el pressupost de la Generalitat ja ha superat el del 2010, el global. Per tant, la cultura ha perdut pes quantitatiu i ha perdut pes qualitatiu. Les dues coses alhora, sumades. I això explica part del problema global del sector cultural i també una bona part de la situació de l'audiovisual a Catalunya. Mireu, la Generalitat té un pressupost de 46.000 milions d'euros, per situar-nos, 46.000 milions d'euros. El 2% voldria dir, números rodons, 900. El pressupost de cultura són 300. S'ha de triplicar. S'ha de triplicar. Per això, nosaltres, que intentem ser responsables
perquè som un partit de govern, el que diem és això en un any no es pot aconseguir. I m'agradaria dir el contrari, però em sembla que no podem enganyar. Per això reclamem que hi hagi un acord polític per pactar no el 2%, que amb això ja estem d'acord, sinó com, de quina manera i quan, i en quin procés, perquè no serà d'un any per l'altre. Aquest és el tema. I això és el que estic reclamant des de fa molt de temps. Tothom parla del 2%, però l'any 2015 eren poquets, que en parlàvem. Fa 5 anys eren poquets que en parlàvem. I finalment s'ha imposat, estem tots d'acord, però cal trobar la manera d'arribar-hi. Reforma de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, és evident, jo no soc expert en el tema, jo estic a la Comissió de Cultura, no a la de Control Parlamentari de la Corpo, Estatut de l'Artista, imprescindible, mecenatge i, per sobre de tot, que la cultura disposi de recursos, perquè una part, evidentment, iran destinats al sector que avui ens ha portat aquí, que és el sector de l'audiovisual. Crec que tenim alguna pregunta que pot entrar en aquests moments. Doncs a veure si la sentim. Bueno, sí, yo he levantado la mano, no sé si... Sí, perfecto. Perfecto. Bueno, en primer lugar, muchísimas gracias a todos los representantes políticos por estar ahí. Se agradece porque hay que ser valientes para ponerse de frente al sector y también me gusta ver que todos estamos en la misma línea, pensando en lo mejor para el sector y en principio tratando de no hay nadie que esté enfrente y esto ya se agradece. Yo voy a ser bastante concreto porque por una parte el sector necesita cosas que están en el medio y largo plazo, pero también necesita algunas que están muy en el corto y sí están en las manos de los políticos. Entonces yo voy a hacer una crítica, un agradecimiento y una propuesta, más o menos, a ver si soy capaz de estructurarlo. Perdóname solo un segundo, si eres tan amable de decirnos tu nombre y la empresa para que sepamos. Sí, yo soy Carlos Fernández, soy el consejero delegado de Filmas. Gracias. Sí, entonces la crítica, la primera es a los ayuntamientos. Es decir, en primer lugar, el sector audiovisual, hay una parte del sector, concretamente la exhibición, que ha pasado este año pues varios meses con sus negocios cerrados. Y la exhibición, puede decir, teatros, etcétera, etcétera. Llega el momento de pagar el IBI y aquí todos ponen muy buenas palabras, pero viene el recaudador y dice, mira, sí, el IBI usted lo paga. Si no puede, ponga el aval bancario. Y si no pone el aval bancario, pues tendrá el recargo. Muy buenas palabras, pero se concreta en esto. Y realmente, yo ya lo entiendo, el IBI es un impuesto que no va vinculado al negocio, pero detrás del valor que se le pone al IBI hay unos negocios, si no, no habría este importe. Por lo tanto, y pongo un ejemplo, el Ayuntamiento de Madrid, concretamente este año, ha hecho un 25% de descuento en el impuesto del IBI. Aquí, de momento, nada de nada. Y estamos hablando de cifras muy importantes, en fin, es esto. Entonces, yo creo que sí que está en la mano política. Está en la mano política, quizás no se puede condonar directamente, pero sí se puede retornar directamente, o sea, por otra vía. Y por lo tanto, ahí sí que están en las manos, en este caso, de los ayuntamientos. Lo dejo ahí. Esto sería una crítica. Un agradecimiento, pues mira, yo creo que sí que en este caso, en concreto, el ICEC o el gobierno a través del ICEC, pues sí que ha puesto en marcha ayudas. Todos nos podemos quejar que no son los suficientes, pero como mínimo una rapidez y se está dando una respuesta mínima pues, al sector o a los diferentes sectores del audiovisual. Y por último, pues una propuesta. Cuando hablamos de los incentivos fiscales, evidentemente que yo creo que hay que mirar de ser competitivos con otros territorios del ámbito nacional, pero hay algunas medidas que están en las manos nuestras el ponerlas en marcha y no se ponen. Y pongo un ejemplo concreto, es con TV3. Cuando uno produce para una plataforma o para otras televisiones, una de las partidas importantes que se discute, aparte del beneficio industrial, porque ya se pueden imaginar, uno que trabaja
un industrial que trabaja por un 8% tiene muchos riesgos. Lo más probable es que acabe perdiendo dinero. O sea, ante cualquier evento, y más en este entorno de pandemia, cuando no se pueda producir, pues pueden haber mil factores que pueden comer ese margen industrial y evidentemente, en vez de ser una solución, es un problema el haber trabajado. Pues, aparte de discutir el margen industrial cuando se habla con otros clientes, se está discutiendo cómo se va a tratar el incentivo fiscal. Ustedes saben que la Ley General del Audiovisual y el impuesto de sociedades, pues hay unas ventajas de incentivos fiscales. En grandes líneas, si no me voy a alargar, el primer millón pues puede haber un retorno del 25%, los siguientes un 20%. Esto es más del doble del beneficio industrial que hoy puede tener una productora trabajando para TV3. Evidentemente que hay fórmulas para conseguir tener ese incentivo fiscal. Y eso no cuesta más dinero, ni aumenta el presupuesto, no se necesita aumentar ni el presupuesto de TV3 ni las aportaciones de la Generalitat. Y es algo que mañana se podría poner en marcha. ¿Cómo? Hay que ponerle creatividad. No se puede seguir con los mismos modelos de producción que había hace años, con los que hay hoy, ni posiblemente con los que haya mañana. Si no cambiamos los sistemas, pues no vamos a poder tener estas ventajas. Por tanto, deja de ser competitivo no por poner más presupuesto, que lo necesita, sino por no utilizar todas las herramientas que hay al alcance del sector. Nada más, muchísimas gracias, no m'alargo més. Voleu comentar alguna cosa respecte al que he comentat? Jo un petit comentari, si em permeteu, respecte al tema dels ajuntaments i de l'IBI. Amb tots els respectes pel senyor Fernández, però els ajuntaments, i cal reconèixer-ho, són els principals programadors a anys llum de la resta d'administracions públiques pel que fa a la cultura. La cultura, l'espectacle, la música en viu, etc. És evident que si, i ho dic com a exalcalde d'un municipi, si rebaixo l'IBI d'una activitat cultural, hauré de rebaixar l'IBI dels bars, dels restaurants, dels hotels, de totes aquell sector econòmic que s'ha vist perjudicat i que ha hagut de tancar durant la pandèmia. I si faig això, immediatament el que em passarà és que l'any que ve tindré un pressupost més petit i, per tant, tindré menys pressupost cultural. Això és així. Sí, però perdoneu, ¿Puedo intervenir? Sí, aleshores, no, només acabo. Jo crec que el tema és, pel que fa als ajuntaments, l'important és que mantinguin el compromís de mantenir els pressupostos d'aquelles activitats que s'han hagut d'ajornar o posposar, que no es dediquin a altres qüestions. No sé si m'explico el que vull dir. És a dir, que si per la festa major hi havia un concert i aquell concert no s'ha pogut fer, doncs que aquells diners no es destinin a una altra cosa, sinó que es guardin perquè quan es pugui es faci aquell concert o un de similar. Jo crec que això són mesures molt més importants i molt més eficaces que no pas una lluita sobre si fem un rebaix d'un 25% de l'IBI, que al final resoldrem poquets problemes, francament. Sí, però això molt ràpidament, també jo crec que és treure's una mica les responsabilitats de sobre, perquè al final l'empresari que té un cinema, que crec que és el que deia el Carlos Fernández, se li fa una llei que ha de tancar el cinema, igual que els bars, però això van amb unes indústries sí, amb les altres no, els que tenien negocis a peu de carrer, que tots hem entès que s'hagin de tancar, però se'ls hi fa tancar, però després se'ls hi cobra els impostos com si haguessin estat oberts. Si hi ha una administració, sigui la que sigui, l'empresari al final el que ha de tenir són respostes de les administracions, perquè al final aquí també jo crec que a vegades es juga una mica amb aquestes diferents administracions i tal, però l'empresari és el mateix i el seu negoci és el mateix. Jo sobre el tema de l'IBI, si puc fer una intervenció, entenc completament la pregunta i la preocupació del Carlos Fernández i crec, per exemple, parlant de la ciutat que conec, la ciutat on ara mateix estem a l'Ajuntament, crec que és necessari un pla per salvar i mantenir les sales d'exhibició de cinema a la ciutat de Barcelona. Això ha de ser un compromís i això ha de sortir, perquè és una qüestió empresarial però també de ciutadania, que la ciutadania pugui accedir a una diversitat, a un ecosistema de sales d'exhibició de cinema. Si la solució és l'IBI o és un altre tipus de programa o de rescat,
això ja no ho sé dir, no? Però sí que és algo que és cert que els ajuntaments han de tindre ara mateix en el seu punt de mira, perquè estem parlant d'una situació extremadament crítica. I per tant, des del meu grup ho reclamem i ens comprometem a tirar-ho endavant en aquells llocs on la correlació de forces ens ho permeti. Natàlia, crec que volies dir alguna cosa? No, simplement em repetiria molt d'acord amb aquesta qüestió i simplement afegir, és a dir, els incentius fiscals poden ser útils per no tan enfocades cap a les empreses, sinó especialment per tot el que signifiquen les sales d'exhibició, però també tenir en compte que qualsevol incentiu fiscal també ha de tenir un criteri de progressivitat. No és el mateix incentivar fiscalment a una empresa que en la seva activitat econòmica, sigui en una ciutat o en múltiples ciutats, continuï tinguent beneficis malgrat la crisi, que una empresa, cooperativa, societat anònima o el que sigui, que els seus ingressos i la seva facturació ha estat totalment impactada per la crisi de la Covid. I, per tant, nosaltres des d'aquesta perspectiva sempre criteris de progressivitat. No es pot generar un marc universal si hi ha empreses que estan, malgrat tot, ingressant i generant beneficis i empreses que no. Juan, volies? Sí, no, mira, jo crec que durant la pandèmia alguns governs i també alguns partits polítics han establert com una dicotomia que en gran part, en gran mesura, és falsa, que és que hem d'escollir entre salut o economia, entre salut o feina. I no és així. Una part sí, però no és així. O sigui, al final, si l'administració obliga a una empresa a tancar durant un temps, el just, l'ideal seria que els impostos fossin zero, activitat zero, impostos zero. Això, evidentment, no pot ser així. Però és que si mates les empreses no tens administració pública, punt. Si mates l'economia no tens salut. Per tant, aquesta dicotomia que s'ha plantejat, sobretot, per exemple, aquí a Catalunya, en el sector cultural, en el sector hosteler, etcètera, el que està fent és matar tota l'economia i a llarg termini també la salut. Aquí hi ha marge a Catalunya per a crear incentius fiscals, com altres comunitats autònomes. Abans es parlava de dumping fiscal. Ostres, em fa gràcia. Aquí tots som autonomistes, com el meu cas, segurament també David, federalistes, com el cas del Rafael, independentistes, altres, però ara aquesta nova variant de l'independentisme que és recentralitzador, no? Escolti, que l'Estat obliga altres comunitats autònomes a pujar els impostos. No, escolta, jo el que vull és que Catalunya faci el que fan altres comunitats autònomes, que és incentius fiscals, que és baixar impostos per atraure inversió i per a reactivar l'economia. I aquest és el plantejament que fa el Partit Popular de cara a la pròpia legislatura, que és un pla de recuperació econòmica basat també en incentius fiscals. Perquè, escolti, marge hi ha una cosa molt curiosa, el que es fan a altres comunitats, com per exemple a Navarra, per altres que no són del Partit Popular, hem de desgravar l'IRPF per a aquelles empreses que tenen un cost de producció en l'audiovisual. Aquí també es podria fer. Aquí hi ha molt marge que no s'aplica. A Catalunya, si paguem més impostos que la resta de l'Estat, no és una decisió de Madrid, és una decisió de plaça Sant Jaume, és una decisió que es pren aquí a Catalunya. Si mires els trams de l'IRPF, de l'impost sobre la renta autonòmic, tenim els més elevats, tots són els més elevats a Catalunya, excepte un. Tu veus com estan tots allà dalt? Hi ha un que baixa i torna a pujar, que és aquell que afecta els alts càrrecs de la Generalitat. O sigui, allò que volen ja baixen els impostos, però allò que volen sí que creen incentius fiscals. Jo crec que altres comunitats autònomes estan demostrant que sí que es pot equilibrar el que és la salut i el que és l'economia, cosa que no s'ha fet aquí a Catalunya. Entrarem una nova pregunta. Prego, sisplau, que es presenti i que ens digui el seu nom i l'empresa per la qual representa. A veure, que no sentim. Toca a mi? Sí. Ara sí. Soc Isona Passola, soc la presidenta de l'Acadèmia del Cine Català. M'interessaria molt que els partits polítics aquí assistents poguessin fer costat, bateria baixa, poguessin fer costat a la proposta de modificació de la Llei General de la Comunicació Audiovisual que ha presentat PROE i que sembla ser que no ha estat del tot ben acceptada pel que fa a l'ús de les llengües oficials de l'Estat. I
és molt precís i molt clar el que ha proposat PROA. PROA ha proposat que les llengües cooficials no puguin representar menys del 10% en els pressupostos. I en canvi la llei que plantegen ells diu que mínimo de un 70% deberá destinarse a obras audiovisuales de productores independientes en la lengua oficial del Estado o en alguna de las lenguas oficiales de las comunidades autònomes. Amb la qual cosa estem fent també un retrocés important, perquè no fa gaires anys a les llengües que no eren el castellà, oficials a l'Estat, per protegir-les, se'ls donava uns avantatges a l'hora de cobrar les subvencions en relació a la facturació que feien a les sales. Això s'ha perdut i no s'ha compensat. Per tant, jo crec que és important que els partits polítics que hi ha aquí i que estiguin disposats a donar suport a aquesta proposta s'hi comprometin i contestin aquest o que no compromet a res el govern, perquè vol dir que tant si es fa en català com en castellà és igual. En canvi, si es demana que hi hagi uns mínims que no puguin representar menys del 10%, garantim que el català ja no és que se solucioni el problema de rodar en català, que volem rodar en català i no podem, que volem exhibir en català i amb prou feines podem. No és que se solucioni, però com a mínim s'hi posa una mesura correctiva a favor de la plurinacionalitat de l'Estat, de la qual tant es parla. Per tant, m'agradaria molt que els partits aquí presents es fessin ressò d'aquesta proposta i diguessin que a la llei que les llengües oficials no poden representar les ajudes menys del 10%. Si això ho ha proposat PROA, sembla que ha estat desestimat, sembla que es torna a presentar, em sembla tan mínim que no s'admeti ni això, que llavors no es parli més de l'estat plurinacional. Diguem que és igual, que almenys lingüísticament no existeix. I després volia defensar els ajuntaments. Nosaltres de l'Acadèmia fem el cicle Gaudí que portem les pel·lícules catalanes de l'any a un centenar d'ajuntaments de Catalunya, que paguen en els productors les pel·lícules seleccionades, que és una per mes, les paguen. És a dir, que és veritat que els ajuntaments, a través de les diputacions, en aquests moments estan fent una contribució que la llei, una contribució a través d'una entitat com l'Acadèmia de Cine, que és una obligació que tindria la Generalitat, perquè en la llei de cine diu que portarà el cine català al territori. Ha hagut de ser l'Acadèmia a través dels ajuntaments que ho fes. De 900 ajuntaments de Catalunya n'hi ha un centenar que ho estan fent. M'agradaria que quedés clar, perquè és veritat i té raó en Rafael quan diu que els ajuntaments estan fent un paper supletori important. Haurien de ser complementaris. Gràcies. Perdona, només una cosa, i sumant-me al que diu la Isona, estic absolutament d'acord amb tot el que diu. Una informació que evidentment no teniu per què saber. Amb la llei de l'audiovisual estem en un període de delegacions que s'acaba el dia 3 de desembre. Ahir PROA ja va proposar-ho en la seva primera proposta, que aquest 10% ja el va posar sobre la taula. De moment no està així en la proposta que ha fet el govern de la llei audiovisual. Nosaltres ahir al matí vam parlar amb tota la resta d'associacions a nivell espanyol i ja vam dir que això era una línia vermella i que nosaltres mai estaríem a favor de res i ni de cap proposta. A les nostres al·legacions està aquest 10%. Vam aconseguir que tota la resta d'associacions de productors de la resta de l'Estat ens secundi, que ens la recolzi, fent intercanvis de cromos i negociant amb ells. I per tant nosaltres la tornem a posar sobre la taula com una línia vermella. Ho dic perquè si voleu ajudar-nos a fer feina, tal com demanava la Isona, si us plau, seria molt útil. Si em permets, només sobre ajuntaments, perquè s'ha esmentat. Hi ha marge possible. Olot ha fet això, aquestes reduccions d'IBI. Per tant, hi ha
També hi ha marge i hi ha voluntat. Olot és una ciutat cultural esplèndida, amb un sismògraf, amb un plantejament cultural impecable i ha fet aquesta operació amb els IBIs. La Isona feia referència a tot el cicle Gaudí, en el qual el Departament de Cultura i l'ISEC també ajuda en aquesta operació. Jo volia fer referència, de fet ho he fet a la meva exposició inicial, de la importància d'aquesta revisió de la Llei General de l'Audiovisual espanyola i la importància precisament de la conjunció que s'utilitza, que parla d'un O. Pot semblar de dir, ostres, ara s'encallen en un O. És que aquest O és vital. És vital per la supervivència de l'audiovisual català, és vital per poder garantir que hi hagi producció audiovisual en la nostra llengua i, evidentment, hem de tenir aquesta mirada més àmplia perquè les noves formes de consum passen sí o sí per aquestes plataformes digitals i, per tant, una corporació forta però també una presència i un espai en aquestes plataformes digitals ens sembla fonamental. I una cosa que no s'ha dit, segurament per manca de temps, pensar en el públic jove, el públic juvenil i infantil també ha de ser una de les prioritats, entenent aquesta necessitat de consum audiovisual, per tant, de consum cultural en la nostra llengua. Si no generem un públic infantil, un públic juvenil, si no invertim en aquest tipus de públic, doncs realment no sé si tindrem present, però en tot cas el que no tindrem és futur i, per tant, també des de les polítiques que, quan parlàvem de model o de projecte de la corporació, doncs apostar claríssimament i de manera molt ferma per aquest públic. Segurament cal tota una redistribució de canals, etc. És una de les primeres passes en aquest sentit, però pensar en aquest públic juvenil i infantil i posar-nos tots d'acord, estem en aquesta fase de delegacions, el nostre compromís respecte a aquest 10% és total. Vull dir que si s'han d'adquirir compromisos és total. Perdona, molt ràpid, les plataformes, la llengua no és una prioritat, les plataformes globals per ells, però no és un problema tampoc, perquè ja tenim exemples. Per ells el que volen és un pla de negoci. És dir, escolta'm, amb quins diners em vens de Catalunya? Ja m'és igual que la versió original sigui catalana i tenim experiències, no ho dic perquè sí, però el problema és que no tenim res aquí i venim una mica sempre per al mateix, perdoneu. Tenim més preguntes? Perdó. Isona demanava si la resta de grups que no s'han pronunciat, és evident que Esquerra Republicana i Junts per Catalunya i la CUP ens pronunciem a favor d'aquesta disjuntiva, aquest O que deia, però també seria, com demanava ella mateixa... Doncs si voleu dir la vostra... Jo penso que Esquerra Republicana té una bona oportunitat per falcar aquestes qüestions, en les negociacions de suport al govern de l'Estat, del PSOE i de Podemos, que és una qüestió transcendental i, per tant, celebro que hi hagi aquest compromís total i penso que haurien de ser qüestions que ja estiguin sobre la taula. En aquest cas és la llei audiovisual i que ens l'estem mirant i revisant, no són dues coses que no van associades, però en tot cas, respecte a la llei, compromís total. Per part de Podemos Comuns, doncs dir que com a grup que té representació en el govern i que empenyem cap a aquesta plurinacionalitat i aquest plurilingüisme que creiem que és cabdal en la convivència estatal, doncs donem suport en aquest 10%, però hi ha una correlació de forces i, per tant, demanem que aquest compromís, que no siguem l'única força en el govern empenyent cap a aquesta plurinacionalitat, aquest plurilingüisme, però ens sembla més que raonable un 10% i, efectivament, i aquí estic amb la companya d'Esquerra, aquest O no ajuda a l'objectiu que tenim d'apuntalar un estat plurinacional i plurilingüístic. Jo, en qualsevol cas, és obvi que s'han de buscar incentius per tal que hi puguin haver-hi produccions en català, però també és veritat, i ho dic clarament, jo crec que amb la llibertat dels productors produir amb la llengua que vulguin o que desitgin, és a dir, també hi ha l'oferta i la demanda i segur que hi ha reivindicacions i reclamacions que es facin produccions en català i, per tant, qualsevol incentiu que hi hagi no ens sembla malament, òbviament, perquè estem en un estat on tenim diferents llengües oficials en diferents parts del territori. Ara bé, també faig la pregunta al revés, és a dir, què passaria en els mitjans públics catalans si es reclamés que hi hagués un 10% de la producció que s'oferís a la televisió pública a Catalunya amb la llengua majoritària dels catalans, és a dir, el castellà. Vull dir,
S'han de buscar incentius per produir en català, sens dubte alguna, però també crec amb la llibertat dels productors i de les productores en fer el que ells creguin convenient. Volies dir? Volia dir que les llengües no s'autoregulen en el mercat, que no parteixen en igualtat de condicions, que no és el mateix una llengua amb milions de parlants, amb totes les eines d'un estat, que una llengua que està en situació de minorització i, per tant, emmarcar-ho en una situació de llibertat crec que no fa justícia a quina és la realitat i segurament aquesta visió de pensar que les llengües s'autoregulen en el mercat no ajuda gens a la producció audiovisual en català, sinó tot el contrari. Si voleu intervencions breus, que tenim més preguntes i poc temps. Vinga, Rafael. Sí, s'enceta un tema que, si entrem, donaria per molt, Què s'entén per audiovisual català? Només el que es fa a Catalunya o el que es fa en català? En fi, serien temes... No hi vull entrar. En tot cas, sí que estem d'acord, jo estic d'acord personalment, i el meu grup parlamentari, el meu partit, amb mesures de discriminació positiva respecte del català, això és evident, no només en el sector de l'audiovisual, també en molts altres sectors. Jo no sóc expert en la llei de l'audiovisual, en tot cas prenc nota, em faig ressò de la preocupació i de la proposta, em sembla lògica, em sembla coherent i, evidentment, en la mesura en què jo pugui, la transmetré al govern de l'Estat i al portaveu de Cultura del Partit Socialista Obrer Espanyol al Congrés de Diputats, que a més és company de la meva província, de Girona, i em comprometo a explicar-li i, en tot cas, m'ofereixo a tenir una reunió del mateix diputat i jo mateix i la gent de Proa per parlar del tema. Juan, si vols... Molt ràpid, perdoneu, molt ràpidament per situar-ho només, perquè Proa estem treballant, ja ho hem dit ahir, era una línia vermella l'1 del 10%. Nosaltres, com a empresaris, creiem que audiovisual català és tot l'audiovisual que es produeixin empreses catalanes, però sempre també recolzant les produccions en català, perquè si no les recolzem nosaltres no les recolzarà ningú. I en aquest sentit estem demanant a l'ICEC que hi hagin ajuts per fer produccions en català, produccions grans que puguin anar al mercat, perquè al mercat ara, de veritat, hi poden haver-hi produccions en català i sense català, i és un bon moment. Però en català també se l'ha d'ajudar a la llengua, segur. No, em passa una mica com el Rafael, que desconeixia aquesta proposta de Proa, perquè estava més centrat en la qüestió autonòmica, el que pot fer el govern de la Generalitat de Catalunya. En tot cas, com deia el David, sempre prioritzant el que és la llibertat de les empreses per poder escollir el que és el millor per a la seva producció. En tot cas, també a favor d'incentivar, però sempre millor incentius que no pas prohibicions o el que sigui barreres que pugui perjudicar a les empreses a poder ara mateix recuperar-se en la situació que estan. Perfecte. Entrem una altra pregunta. Hola, soc Francesc Cribano, soc director general de Minoria Absoluta i president de ProTV. Escoltant-vos, ja veig que el sector polític podem estar optimistes per dues coses, però d'una banda per la voluntat que vosaltres demostreu de canviar les coses, d'una altra banda també per la coincidència. És curiós veure molta coincidència en diferents grups i diferents sensibilitats. Però al mateix temps jo crec que hi ha un motiu molt important pel pessimisme, que és que fa 7 anys que ja vam començar a dir que calia un nou model de la corporació, que hi havia una sèrie de problemes estratègics en el sector i que una mica aquest discurs que teniu en públic és el mateix que heu tingut en els últims anys amb nosaltres, amb el sector, quan us hem plantejat aquests sectors. Nosaltres hem reclamat ja des de fa 7 o 8 anys que el model de la corporació requereix una redefinició. La situació actual cada vegada ho fa que aquesta redefinició d'una recerca d'un nou model sigui cada vegada més urgent. És cada vegada més greu el fet de la manca, sobretot amb el tema de les televisions privades, de les emissions des de Barcelona. Abans es feien diferents emissions de Barcelona, en aquests moments, per exemple, Mediaset, Movistar no fa cap emissió des de Barcelona, cada vegada és menys la presència de les produccions catalanes en les televisions privades. Les televisions privades, evidentment, no són televisions públiques, però reben ajuts públics i suposo que això caldria requerir també un cert compromís i sensibilitat en determinats punts, i cada vegada és més greu la trasbàs de talent, no només de producció, sinó de talent, de professionals de l'audiovisual català que s'estan anant, sobretot a Madrid, perquè és un focus que està reclamant això.
crec que l'SOS que fem és un SOS real i que estem realment al límit en el sector i que requereix probablement una resposta, és a dir, no només paraules, sinó fets per part vostra, fets que crec que es poden fer des del Parlament, des del govern, evidentment, hi ha responsabilitats que tocarà fer el govern que sigui, però des del Parlament, i crec que aquesta demanda de concreció que us fem probablement és una demanda que ens agradaria tenir d'una manera més clara per part vostra. Doncs aquest és un tema important, perquè és veritat que els professionals cada vegada més marxen, és veritat que les televisions privades que haurien de tenir delegacions aquí doncs no hi són, és veritat que estem vivint un moment de grans plataformes i és el moment de que les plataformes també s'instal·lin aquí i, com deia el Raimon, no s'instal·len aquí, i a modus ja de final que estem acabant, què podem fer abans de les bones paraules que segurament i que segur que tots voleu que aquestes plataformes treballin aquí, que les televisions privades facin el que han de fer aquí, que la Corpo funcioni millor, però què hem de fer? En qualsevol cas, el que hem de fer és, com bé es deia, tornar a ser el motor audiovisual que érem fa uns anys a Catalunya i que les empreses no vulguin marxar, sinó que es vulguin quedar o que vulguin venir a Catalunya. I, per tant, el que s'ha de fer des del govern de la Generalitat, en aquest cas, qui gestiona els recursos i qui governa el nostre territori, és incentivar, insisteixo en aquesta paraula que ha estat recurrent al llarg de tot el debat, però crec que és important, els incentius per tal que aquestes empreses tinguin la visió de que treballar i que fer produccions a Barcelona o a Catalunya és beneficiós per a elles mateixes i, per tant, posar com a prioritat dins de l'àmbit cultural, dins de l'àmbit de l'audiovisual, des del Govern de la Generalitat i des de la Conselleria de Cultura, doncs buscar aquestes concrecions a nivell de... Es parlava que inclús les televisions privades també tenen o poden tenir ajuts públics per tal de poder incrementar els seus recursos. Doncs potser a través d'aquesta via es pot incentivar també que aquestes televisions privades o produccions d'altres llocs puguin venir a Catalunya. Sí, la pregunta és per què, no? Per què passa això? Jo crec que és el quid de la qüestió. I no passa perquè no hi hagi talent. Precisament és el contrari. Una mica la queixa és per què està passant això malgrat disposar del talent. La prova és que fins no fa gaire Catalunya ha estat puntera en l'audiovisual. I, per tant, probablement una de les raons és els incentius. És a dir, si volem disposar d'unes empreses potents, per exemple, en matèria automobilística, és evident que hi ha ajuts al sector de l'automòbil. Doncs bé, hi ha d'haver, d'alguna manera, incentius i ajuts perquè les grans plataformes i perquè les televisions privades els hi surti a compte invertir, no garantir el benefici, sinó provar-ho, invertir per instal·lar-se a Barcelona i a Catalunya en general. Jo crec que aquest és el tema, perquè si no, no vindran. Però, Rafael, també és veritat que hi ha d'haver un marc regulador de fins a quin punt en l'Estat els incentius són iguals. És a dir, no pot haver-hi una guerra d'incentius, com deia el senyor Pedro Sánchez, que tu deus conèixer molt més bé que jo, parlava d'harmonització fiscal. Ho dic d'una manera, com dic les coses, és a dir, sense més pes polític del compte. És a dir, el context actual a l'Estat no ajuda el que tu estàs demanant. Per tant, hi ha d'haver també un punt de partida de consens, no només a Catalunya, que ens agradaria, i el demanem i el reclamem, però tenim un greu problema de finançament, sinó que també hi hauria d'haver un punt de consens i d'estar en sintonia amb tot això des de l'Estat i les lleis orgàniques o no orgàniques, però que ens obliguen a tot en el territori català a estar pendents d'això. Per exemple, és a dir, canvio una mica, però tampoc me'n vaig molt lluny. Per què l'operació de l'IVA que ha fet l'Estat ha perjudicat tant a la Corpo?
Quins equilibris ha hagut de fer la corporació durant aquest pressupost i l'anterior amb temes d'IVA? I són qüestions que no solucionarà el govern català, que se solucionen en una altra taula i que a vegades sembla que tenen un biaix polític en aquestes qüestions. El senyor Escribano parlava de major sensibilitat. Jo ho he dit a la primera intervenció. Amb això el manifest jo crec que té marge d'apretar una mica més, deixeu-m'ho dir així, perquè no es tracta només de major sensibilitat per part de les televisions privades, sinó que hi hagués una obligatorietat a invertir, a plataformar, a produir en diferents punts. Perquè el model de negoci ho permetria, com deia el senyor Masllorens. Aleshores, aquí, vaja, és que jo voldria que canviéssim la mirada més pragmàtica, més tècnica, més realista i a vegades una mica menys política en tot això. Hi ha operacions a l'Estat que no han ajudat a la Corpo i l'IVA n'és una. A Dios rogando, d'acord, tu es fas el Dios rogando, però con el mazo dando. És a dir, la llei de les televisions privades ja els obliga en el seu moment, quan es varen crear. La pregunta és per què ho han deixat de fer? Per què han marxat de Catalunya? Aquest és el problema. Per tant, pel sol fet d'obligar-les, no n'hi ha prou. No n'hi ha prou. Com els pots obligar a fer una cosa que no fan si no creuen que els hi pot sortir rentable? Per tant, d'acord, estic d'acord amb el plantejament, però també és cert que alguna cosa pot fer la Generalitat des del punt de vista d'incentivar la presència de les grans plataformes i de les televisions privades al nostre país. A mi el que em sorprèn és que només es demani més duresa en allò que es creu que no és marc competencial de la Generalitat, que sí que ho és, també, no? Hi ha una part que és marc competencial clarament de la Generalitat, no? Per tant, no ens fem trampes, hi ha una part d'incentivació, la part legislativa, per tal que es compleixi, requereix d'altres impulsos i s'han d'entomar d'on han de venir i s'ha de fer aquesta autocrítica necessària, que per altra banda també crec que des de l'Estat es poden fer coses i que per tant aquí estic apel·lant a una correlació de forces, que crec que tenim suficient protagonisme de les forces catalanes en el Congrés dels Diputats perquè puguem treballar plegats i per exemple, faig meva aquesta reivindicació del 10%, que em sembla que aquí ens hi podem trobar totes. I per últim només voldria fer un apunt al representant del PP i de Ciutadans. No tot és susceptible de mercantilitzar-se pel neoliberalisme i la llengua no ho és. I estem parlant d'empreses, però insisteixo, estem parlant de cultura, per tant tampoc veig una referència a l'empresa automobilística, tampoc crec que sigui pertinent. Estem parlant de cultura i, per tant, la cultura és un dret que està protegit pel nostre ordre jurídic i que, per tant, s'ha de garantir. El dret a tenir feina també està protegit. Sí, completament, però equiparar una empresa cultural, una indústria cultural a una indústria automobilística em sembla que no acaba de ser ni realista ni com a objectiu polític no m'acaba de quadrar. Només volia fer aquest apunt. No l'he comparat. Volies una última cosa, Natàlia? Sí, molt breu. Entre l'optimisme i el pessimisme que assenyalava el senyor Escribano, jo feia un exercici d'intentar recuperar el debat que es va tenir precisament al Cinema Verdi, que recordava a l'inici, i no per posar aigua al vi, però ni per ser massa pessimista, molts dels consensos que hi ha aquí ja es van manifestar en aquell moment. Per això jo dic, crec que és important resituar també la pressió dels professionals, les professionals, els treballadors, les empreses també, en fer una pressió que ja feu, però augmentar-la molt més, especialment al govern, per tots aquests compromisos i aquestes concrecions que s'han posat sobre la taula. Perquè, insisteixo, la meva vivència com a diputada del Parlament de Catalunya, que aviat farà 3 anys, ha estat que, bé,
sí que hi ha algunes qüestions en les que estem d'acord, però hi ha una gran dificultat per concretar aquestes polítiques públiques. I acabo també amb la part d'optimisme. Des del nostre punt de vista, i que abans parlàvem d'aquest debat sobre la menor estructura i una major externalització o una major contractació externa, crec que hi ha un consens entre el sector que si TV3 pot externalitzar un 25 o un 30% de la seva producció és un consens entre treballadors i empresaris. Per tant, la millor política pública per la indústria de l'audiovisual és dotar d'una estructura de finançament forta i consolidada, especialment als mitjans públics, que aquí es genera una circulació d'inversió i de producció molt important. Per tant, situar en aquests incentius que parlava, des del nostre punt de vista, són incentius a lo públic, perquè allò públic genera un moviment a nivell de la indústria i dels treballadors i treballadores de l'audiovisual molt potent. Amb quina sensació es queda el president de Proa abans de tancar? Només una cosa, el 25 o 30% d'externalització, dius que hi ha consens, el dia aquell que va haver-hi el consens a nosaltres no ens van avisar, perquè no és el nostre model tampoc de televisió, ni amb 25 les televisions d'avui en dia estan molt per sobre de que els continguts es facin fora. Doncs és la nostra posició, entenent que el públic ha de ser fort. Perfecte, nosaltres no. No, jo amb què em quedo? Em quedo amb una sensació una mica agradolça. Amb una mica sensació agradolça en el sentit que crec que hi ha un consens molt clar, que tothom té el diagnòstic molt clar. Hi ha hagut al principi la humilitat, ja ho he dit abans, de dir i aquesta autocrítica que heu dit, i per tant això us ho agraeixo molt. Per tant, el diagnòstic tots el tenim clar. Amb les mesures a mi m'ha faltat una mica de concreció, però com que no l'heu posat vosaltres, doncs jo potser intentaré posar-vos-les una mica o intentar marcar un full de ruta. És que no vull deixar que ens n'anem avui sense un petit full de ruta. Ara venen eleccions d'aquí 2 mesos. Per aquests propers 2 mesos, entre la pandèmia i tot plegat, farem poca feina, jo ja ho entenc. A més, crec que el Parlament deixarà de funcionar com a tal en molt poques setmanes i, per tant, seria molt il·lús dir que haguéssim de començar abans. Per tant, ara hi haurà unes eleccions, hi haurà un nou marc parlamentari, hi haurà un nou govern, estigui format per qui estigui format, i, per tant, jo sí que em quedo que marcaria que no en gaires mesos, sisplau, perquè a vegades quan un encarrega un llibre blanc o un pla estratègic també penses, ostres, on ens portarà això? A vegades tenim una mica sensació que això sí pugui ser una pèrdua de temps. Però jo sí que crec que val la pena marcar-se en molt pocs mesos de fer un pla estratègic per l'audiovisual. El necessitem. I aquest pla estratègic jo crec que seria intel·ligent que englobés tots els problemes que tenim en un. Totes les forces polítiques que esteu aquí, ara mateix teniu representació parlamentària en el Parlament de Madrid. Per tant, podríem fer una estratègia comuna en el Parlament de Madrid per defensar la nostra llengua, ho hem dit abans, per defensar que les televisions privades puguin tenir algun centre de producció aquí i per defensar el tema també, que ja ho hem dit abans, que és molt important, dels incentius fiscals. Tot això, si fem un front comú per l'audiovisual català, però fem un front comú a Madrid, crec que ens costaria poc i que segur que trobareu els punts en comú per poder-ho fer. N'estic convençut, perquè si us escoltava, jo com us estava escoltant ara, crec que aquests punts en comú hi són. I aquest pla estratègic que marqui les línies també de cultura, de la Generalitat, que volem fer dins d'aquest marc del 2%, que és evident que no s'hi arribarà en un any, però posem, sisplau, les xifres, en quants anys hi volem arribar. No pot ser molt més de 2 o 3 anys, jo crec tampoc. I després la Corpo, aquesta Corpo que tots ens estimem i que tots tenim clar que és el motor, que tots tenim clar que és indispensable perquè defensa la nostra cultura, la nostra llengua, perquè els informatius són molt importants. Crec que això estarem tots d'acord que ens agraden especialment i tenir-los. I sobretot que aquesta Corpo torni a ser el motor de l'audiovisual. Falta aquest acord marc. I de veritat crec que és indispensable que aquest pla estratègic ja es posi a funcionar, aquesta Corpo tingui un Consell nou amb un mandat clar que es podria sortir d'aquest pla estratègic i que tot això es faci dins de l'any 2021. No anem més enllà, sisplau, perquè no ens trobareu, perquè ens estem anant a Madrid, les empreses també, o a Madrid, o a Londres, o on sigui, però és que no tenim una altra sortida. Si volem treballar, només podrem treballar a nivell global i tot el nostre món quedarà molt desatès. I seria una pena, realment seria una pena molt gran.
He après moltes coses amb tots vosaltres. S'ha parlat aquí de crear una taula de l'audiovisual. Ho ha comentat en Francesc Ten i David Mejía ha dit, perfecte, posem data. Doncs a veure si posem data ja d'una vegada. 15 de febrer. 15 de febrer. Doncs 15 de febrer seria, per exemple, una bona data que diu en Raimon. Ara bé, tinguem en compte també el que diu en Raimon. Ho ha comentat abans, que no sigui només un nom, perquè es diu moltes vegades anem a crear una taula de treball i allò queda en crear una taula de treball. S'ha parlat també del famós tema del 2% dels pressupostos destinats a cultura. Tothom està d'acord, però queda a expenses de veure efectivament què passarà amb el proper govern. Hem descobert que existeix un llibre blanc de l'audiovisual que està guardat en un calaix, no sé què fa allà, però algú haurà d'obrir aquest calaix i treure'l d'una vegada. Els incentius fiscals tan importants, que importants que són, però que no hi són. I hem de veure quan hi seran d'una vegada perquè també pugui funcionar millor la indústria audiovisual i ha sortit evidentment la llei general de la producció audiovisual i s'ha parlat d'aquest 10% de produccions en llengües cooficials de l'Estat. El problema és amb aquell I o aquell O. Això és un tema que s'ha d'aclarir molt. En qualsevol cas, però ha dit que en aquestes negociacions això és una línia vermella. I en resum, que queda molta feina per fer. Jo és la sensació que tinc quan això s'ha acabat en unes indústries audiovisuals que el 2019 van facturar a Catalunya més de 6.700 milions d'euros. Per tant, és una indústria prou important com per cuidar-la i com per mimar-la. Confiem que no haguem de tenir una cinquena crida. Ja n'hi ha prou, en 4 que s'han fet ja n'hi ha prou. Això voldrà dir que la situació de la indústria audiovisual catalana ha millorat. En qualsevol cas, us volem agrair molt la vostra presència aquí, a la gent que ha preguntat també, que han entrat, als que ens han seguit per streaming, a tu, Raimon Majorenys, i a tots els tècnics que no veieu, que estan aquí al darrere i que han permès que aquest debat pogués funcionar. Gràcies a tots i que tingueu un molt bon dia. Gràcies. Adéu-siau. Gràcies.